Ja ho veu, hem sortit a estirar les aletes amb la família. I pel que veig, la seva família cada cop creix més ràpid, Doncs sí, la meva dona no para de pondre ous. Filla, què et passa? Si parlessis amb mi de tant en tant, ho sabries. Has convidat en Ducky? En Ducky? Qui és en Ducky? I la Shanna? No els conec. Doncs són amics meus de tota la vida. Bé, si és per això, no et preocupis. On hi caben 2.000, hi caben 2.002. Ara sé que el meu destí és estar amb aquell humà. Quin humà? Ha de donar embarcació l'humà més vell que camina sota el sol. Ariel, espera! Els humans i les sirenes viuen en dos mons a part. És millor viure d'esquena. És per tu que vull somriure, és per tu que em sento lliure. Hola. És per tu que vull somriure, és per tu que em sento lliure. No has dit que estaries disposada a donar-ho tot per convertir-te en humana. Doncs jo puc ajudar-te a aconseguir-ho. Tu? No pots convertir-me en humana? I esclar que sí, bonica. Jo sense la meva veu no podré tornar a cantar. Et tornaré la teva veu si un petó d'amor et fa. Fem el tracte. Ariel, signa. Deixa mai no s'equivoca la meva màgia així del nostre. Només em deixava un petit detall. Si en 24 hores no has aconseguit un petó d'amor autèntic, la teva veu i la teva ànima seran meves per sempre més. Altesa, el que heu de fer és casar-vos amb una de les noies de la ciutat i oblidar-vos d'aquesta noia de la platja. És ella! Ets tu! Tu ets la noia que em va salvar del naufragi. Tu ets la noia de la veu meravellosa. No m'ho puc creure. Altesa, esteu segurs que és ella? No la recordo gaire bé, però juraria que sí que és ella. Digues, ets tu qui em va salvar? Ho veus? Sí que és ella! Canta! Vull tornar-te a sentir. Oh la la! Doncs a mi sí que em sembla una princesa! És preciosa! Una autèntica bellesa. Uau! Nena, no toquis res. Noia, queda't on ets! Nena, no toquis res. No et moguis d'on ets. Nena, no toquis res. Noia, prou! Aquesta és la noia de la platja? Quin canvi! Hola! Asseu! Asseu! Molt bé. Gràcies. Oh, sisplau, perdó. Ara. Així, molt bé. No és un joc. Sisplau.
maca seu. Un moment. Intenta dir-nos que ella és la noia que em va salvar del naufragi. És això, oi? Nois, comenceu amb els preparatius i feu córrer la veu. Digueu a tothom que demà el príncep Eric es casarà amb la dona de la seva vida. Per fi tindrem un casament, per fi tindrem un casament, sencers la flama de l'amor, esquina d'ama, quinze d'or, dues guspires que encenen, tallat d'un foc nou. I tot recordant la teva veu, m'han vingut ganes de fer-te un petó. Què? Així que he agafat aquestes flors i aquí em tens. No em sembla una bona idea. Aquesta sirena es va enamorar de tu quan et va rescatar del naufragi. Jo, amb una mica de màgia, la vaig transformar en humana perquè pogués venir-te a buscar. A canvi de la seva veu. Va ser massa bo amb mi. Ets un monstre! No! Oh, quin príncep tan mal educat! Potser t'hauria de convertir en un cap gros i xafar-te! Aquest noi ens ha salvat. El seu amor per tu l'ha derrotat. Espera, fill. Necessitaràs això. La força de les onades et doni allò que més desitges!